fa ja molts anys en els actes de celebració del Dia Internacional de la Dona que organitza la ciutat. En aquesta ocasió ho fem en col·laboració amb Sabadell Suma, que és el programa de voluntariat de l'Ajuntament de Sabadell, amb qui tenim una molt bona relació i amb qui col·laborem molt sovint. Amb aquesta xerrada de col·loqui que avui us oferim, el títol ja diu moltes coses, que es diu Dones, Dona i Voluntariat. Planteja que les dones tenim una major predisposició per a la solidaritat. Aquesta setmana s'ha presentat la memòria d'activitats del 2013 del programa Sabadell Suma i les dades que s'han extret en podem treure algunes conclusions. La primera, i els números evidencien un fet important, és que el 68% de les persones voluntàries de Sabadell són dones. I l'altra dada també important, per trencar el tòpic que diu que el voluntari és una persona gran i jubilada, doncs amb aquestes dades també trenquem el tòpic, i la dada diu que el 71% de les persones voluntàries tenen entre 26 i 65 anys i majoritàriament són persones en actiu. Totes aquestes dades ens farien reflexionar i ens farien preguntar si aquestes dades responen a causes biològiques o a causes culturals. I esperem que avui aquest tema ens ho puguem resoldre una miqueta. Per parlar d'aquest tema ens acompanya avui la Mariona Iribarren, que està fent la tesi doctoral sobre ecofeminisme i que està centrat en el treball amb grups de dones, i tres persones que tenen experiència en tres àmbits del voluntariat de la ciutat, d'àmbits ben diferents. En primer lloc presentem a la Teresa Guitart, que és participant del programa de voluntariat per la llengua i també del programa de la gent gran. A continuació tenim a la Marta Rosés, que és voluntària de l'entitat Andy Down Sabadell, que com suposo que ja sabeu, treballa amb nens i joves amb síndrome de Down i discapacitat intel·lectual. I finalment la Lídia Mariscal, que és voluntària d'Actua Vallès, en el projecte Projecte Dona, que se centra en l'acompanyament a treballadors sexuals. Si us sembla, dono pas a la Mariona Iribarren i comencem. Bé, en primer lloc, agrair que m'hàgiu convidat a un acte com aquest. Sabadell és la meva ciutat natal i em fa molta il·lusió de venir. Per mi és un gran honor presentar aquestes tres dones que s'han compromès les seves vides pel treball voluntari per la comunitat. He de dir, però, que em sento una mica temptada de sentir-me acomplexada, perquè aquells que venim de la institució acadèmica i de la universitat a vegades patim el risc de quedar doncs, una mica com els saberuts que venim a donar lliçons des del púlpit però que no ens enrotllem les mans amb la realitat mundana. No? Llavors, personalment, durant la meva llarga vida educativa i tenint en compte que dura des dels 4 anys, doncs és significatiu, m'he sentit sempre en deute, perquè jo veia que s'estaven invertint molts recursos en mi, des de l'Estat, a la meva família, als meus pares, i jo no sabia com retornar tot el que estava aprenent a la societat. No? Perquè, tristament, l'educació tal com està muntada, l'educació normalitzada, no està pensada per tenir aquesta finalitat. No? Així que es pot dir que sempre hi he estat incòmoda, especialment a la universitat. Perquè si l'escola i secundària el que s'ensenya ja no està enfocat a millorar la vida i a millorar la vida en comunitat en concret, a la universitat ja el grau d'especialització i d'abstracció és tan alt que allò que s'hi ensenya doncs, queda absorbit en una mena d'estratosfera endogàmica a la qual només uns pocs, una elit, i cada vegada sembla que més restrictiva, doncs hi té accés. Llavors el meu company sempre em diu, sí, sí, molt incòmode, però allà encara estàs i vas fent, i ara ja estic fent el doctorat en part per culpa d'una meva tieta que està aquí. I malgrat desagradar-me aquest clima i aquests valors i aquesta actitud que hi planen, doncs encara hi soc. I potser és com si alguna cosa hagués de dir abans de marxar, no? I
i potser he d'aprendre que des de tots els àmbits es pot fer una petita gran revolució, encara que semblin que són els àmbits més encarcarats, no? Llavors, bé, el tema de la meva tesi em va venir com per revelació. Jo llegia textos sobre decreixement quan vaig topar amb aquesta dona, Wangari Maathai, coneguda com la dona arbre. És una donassa, una de Kènia, era vaja, el seu país va fer una tasca ingent amb dones de replantar arbres en zones desforestades. Llavors, la seva autobiografia, com la que ve ben alta, que us recomano a tots, doncs em va tocar el cor realment i em va obrir una via. Ella havia estat una de les poques dones del seu país que havia tingut el privilegi d'estudiar i d'arribar als càrrecs dins de la universitat, però en comptes d'aferrar-se al poder i lluitar només per mantenir-lo, doncs va intentar revertir tot el seu coneixement en l'activisme més potent que va saber trobar, no? Llavors va crear un moviment principalment de dones que s'unien i s'organitzaven per treballar en defensa de la natura i de la qualitat de vida de la gent del seu país. Va posar la seva vida professional i personal al servei dels seus valors, posant en risc moltes vegades la seva integritat física i psíquica. I poc es pensava, ella, que allò que començava d'una manera totalment humil i sincera sota els dictàmens de la seva pròpia consciència acabés portant-la tan lluny, viatjant per tot el món com va viatjar, explicant la situació del seu país, denunciant les agressions i fins i tot doncs, li van acabar donant el Premi Nobel de la Pau. A través d'ella vaig descobrir doncs, que l'ecofeminisme era el nom amb què es designava aquest corrent, tant pràctic com teòric, que denuncia que el sistema capitalista occidental es basa en el domini i l'explotació tant de les dones com de la natura i del segrest de la vida en general, en tots els seus aspectes. Per fi, convergien en un sol punt doncs, totes les meves dèries que sempre m'han anat perseguint. Llavors, bueno, vaig conèixer altres donasses, com la Vandana Shiva a l'Índia, que també dediquen la seva vida a denunciar com la globalització d'aquest sistema ha empobrit tan profundament la vida del seu país i especialment doncs, la vida de les dones, que com sabem sempre són les que reben més les conseqüències. No? Un altre moviment de dones en defensa dels arbres s'hi ha relacionat, que va ser el moviment de Chipko, i les dones, en el qual les dones s'abraçaven als arbres per evitar les tales incontrolades. No? També a Centroamèrica, les dones vinculades al moviment pel buen vivir. I aquí a casa nostra, l'opulència material en què vivim ens amaga la riquesa natural, cultural, emocional i espiritual que hem perdut pel camí amb la nostra escalada en l'individualisme. Llavors, dels textos de les teòriques d'Occident, però, estic descobrint que la liberació d'aquest esclavatge ha de venir justament del reconeixement del poder i del valor intrínsec tant de la natura com de la naturalesa femenina. Per molt que aquestes paraules facin por a algunes feministes, no? Llavors, això vol dir que les dones ens hagin de convertir en salvadores del planeta? No, evidentment que no, tot i que diàriament hi estem temptades a sentir-nos que ho hem de fer tot i que hem de salvar-ho tot. No? No, això vol dir que en un moment històric com l'actual, tan sumament interessant, en què, com deia Martí Pol, tot està per fer i tot és possible, doncs ens sentim capaces de decidir crear noves realitats, valors i formes de viure que suposin un veritable canvi global cap a un món més solidari, sustentador i, per què no, també més feliç. No? Per mi, bé, això, doncs aquest dibuix denuncia una mica aquesta realitat amagada. Per mi l'ecofeminisme, això ho he posat una mica així, és poètic, però és un retorn a l'esfera sensible. És un viatge
des de la separació i l'individualisme cap a la unió i la interrelació. Una manera més rica d'encarar les cruïlles fonamentals del segle XXI, la crisi ecològica, econòmica, epistemològica i de valors. Epistemològica vol dir de coneixement, la manera d'encarar-nos al món, no? Donar respostes des de l'esfera que havia quedat desatesa per tractar de restaurar l'equilibri perdut. Així que aquest és el meu tema de tesi i em sento contenta de compartir-ho amb vosaltres. Des de l'inici vaig decidir que no volia que tantes lectures i tanta teoria m'embossés al cap i m'apartissin de la vida real i volia retornar en certa manera als altres allò que jo havia estic rebent. No? Llavors vaig crear un blog, que és aquest, per anar-hi compartint el que anava aprenent, per donar i per donar-me. I ha estat profundament gratificant veure que el que em preocupa a mi també preocupa altra gent, i sobretot algunes dones, s'ha de dir, i han connectat molt. I per tant us convido a entrar-hi i a fer-hi aportacions, vosaltres. I bé, el dia que la germana d'una amiga meva, que té 15 anys, em va trucar i em va dir que li agradava molt el que escrivia i que s'estava plantejant de fer un treball a l'institut sobre aquest tema, vaig dir-me, Mariona, ara sí que vas pel bon camí. I quan la Lídia em va plantejar de venir a aquest acte i de presentar aquestes donasses que estan en plena dansa amb la realitat i amb la dansa del donar i el rebre, doncs vaig dir-me, vas bé, vas bé. Així que bé, perquè això vull dir, moltes gràcies. I per què us he explicat tot això? Doncs perquè la nostra cultura patriarcal ens ha educat segons una dita que diu: dona, per ser discreta has d'estar sempre retreta. I jo ja en tinc ben prou d'estar retreta. Hem de començar a estar orgullosos del que fem, i jo, a banda de ser persona, dona, mare, amiga, mestressa de casa i moltes coses més, doncs faig això. També perquè aquestes dones han tingut la valentia de venir a explicar-nos les seves experiències personals i jo no podia fer menys que explicar doncs, la meva i no venir només a escudar-me amb les bambolines de les teories. No? Llavors, per últim, també he explicat tot això per posar de manifest que tothom, des del seu àmbit, ja sigui des de l'àmbit professional, social, domèstic, artístic, intel·lectual, doncs, o tots alhora, doncs pot i té el poder de transformar el seu món i en conseqüència el món més enllà del seu. Així que gràcies, i si us sembla bé, doncs passem a la primera voluntària a parlar, que és la Teresa Guitart. Bé, molt bé, bona tarda. Doncs a veure, jo no us faré una exposició de la forma que ha pogut fer la Mariona, més faltaria. Jo sóc senzillament una voluntària del CNL Sabadell de parelles lingüístiques i tertúlies de lectura fàcil. La meva experiència, que us diré, sí que sembla ser que fa anys que he fet voluntariat, però aquell temps no ho dèiem tant com a voluntariat com ho diem ara, no? Sinó que et deien, pots fer tal cosa, tens temps de fer aquesta cosa? Doncs sí, i ho feies perquè ho feies, perquè ho volies fer, no? Com ara. Ara sí que tot, sento molt la paraula voluntariat, doncs sí, faig voluntariat. Vaig aterrar al CNL a Sabadell perquè sentia que deien, tinc una parella lingüística. Jo pensava, què deu ser, una parella lingüística? I un dia amb una companya li dic, quan vols dir que és això de parella lingüística? Diu, dona, s'ha de parlar en català i et trobes. I dic, no hi ha. No vaig preguntar res més, però vaig pensar, i estava segura, que s'havia de ser mestra. Havies de saber molt bé doncs, el que deies en català, perquè, esclar, a veure, si tens una persona al costat que li has d'estar parlant, has de saber molt bé, per tant, altra vegada. Per mi, sense saber el que era el voluntari per la llengua, la parella lingüística em refereixo. Fins que un dia una altra meva bona amiga em va dir, no, no, vés al CNL, puges a dalt una escaleta que hi ha i veuràs una noia que es diu Lídia i tu li preguntes.
Jo vaig aterrar aquí al CNL i vaig trobar amb la Lídia. I vaig dir, jo no sé si serviré per tindre una parella lingüística. Sí, dona, sí, sí, ja veuràs. Jo et poso en contacte, que necessito? Que jo, que tothom és vàlid, és una bona voluntat, i per això, per corregir, ja hi ha les mestres. Per tant, és qüestió de parlar. La parladora en sou bastant, quan m'engego, no? A vegades també és molt calladeta. Però va resultar que em va posar en contacte, va dir, mira, hi ha una noia, que és de la primera és de Burgos, i a veure, us posem en contacte, a veure què tal va. Clar, de Burgos, de seguida jo, vale, la vaig trucar i de seguida que vaig fer buscar. De seguida a veure Burgos, cap aquí, cap allà, a veure què té a la vora, a veure, es vaig haver de preguntar cap on era, per què el primer contacte, home, que fos bo, no? A veure, què faríem? Vam dir que ens trobaríem a l'Ajuntament. Com aniràs? Bueno, jo aniré així, bueno, imagineu-vos el drama, no ens coneixem, i comences a mirar un i l'altre, potser és aquell, bueno, la trobada, fantàstica. Les parelles et diuen que hem d'estar un parell de mesos mínim, no? Més o menys, no? 10 trobades. Sí. A mi la primera em va durar un any i mig, però és que encara la tinc. Encara formem part d'aquella parella, la primera. He tingut parelles de diversos llocs d'Espanya, i de fora. Ara l'última és d'Ucraïna, perquè és que abans deia Ucrània i tinc de vigilar, perquè si no em corregiran. I bueno, també encara tinc parella lingüística. Després va sorgir el de lectura fàcil de les biblioteques. Des del 2009, doncs, fem les tertúlies. I la veritat és que és el mateix que tindre una parella, però en grup. I de fet canvia, perquè sí que és veritat que llegim un llibre, hi ha uns qüestionaris que s'emporten a casa i fan com uns deures, uns petits deures, i la propera setmana fem el comentari. I com que el fem en tertúlia, és molt bonic perquè, clar, un quan llegeix li suggereix alguna cosa que l'altre no veu igual. I llavors és la tertúlia, jo només sóc la moderadora. Sempre els dic, fins i tot si hi ha alguna paraula, sobretot, que no sabem resoldre a la vostra professora, perquè normalment són noies que van també a l'escola del CNL, normalment són les escoles, no? Veritat que... o del col·legi d'adults. Doncs, bueno, fem aquestes tertúlies. Us dic que és això, primer vaig estar a la Biblioteca del Nord i ara estic a la del Sud. Després, amb aquest impàs, i aquí hi ha un grup de companyes que són molt incondicionals i que tenim una fila darrere, que són les actuals del programa nou, que elles mateixes van demanar a la biblioteca i al CNL a Sabadell, de fer un grup xerrem mentrestant no arribin la lectura fàcil. I així ens ho van donar i hem començat. Vam començar dues i vam tindre la Soraya l'última incorporació i ara ja en som 8, esperant les lectures fàcils. Fins aquí aquesta cosa. Però també ha arribat una altra proposta que a mi, quan ho va dir la Lídia, no sé, em va venir molt de gust, potser perquè ja he passat amb persones amb demències d'Alzheimer i altres demències mentals, i quan em va proposar que es podia fer un grup amb persones deficients mentals del Club Xamba, jo no hi vaig veure cap inconvenient. Vaig dir, ah, perfecte, ho podem provar. Oh, que sí. I comentant amb els companys, perquè la fem el dimarts aquí, al CNL, a Sabadell, aquestes trobades, els companys em van dir, sí que vam tindre una mica de cosa. De què? Oh, de què? Són persones. Sí, sí, no, de no estar a l'altura nosaltres, van comentar. De no estar a l'altura nosaltres per ells. Ens va vindre una psicòloga, ens va fer les explicacions pertinents, que no passava res, que voleu, són encantadors. Més dir, més ben dit, jo crec que hem fet una pinya tan gran que ens estem esperant uns als altres. A mi m'enriqueix molt, molt veure aquelles corones. Si vosaltres haguéssiu vist el primer dia que ens van presentar, quan tots van arribar i miraven, tots estaven així. I nosaltres vam preguntar a la psicòloga per què tots estan mirant a baix, i ens va dir que tenen por, tenen por de tot. I ara, quan venen,
bon dia! Sí que tothom, cada un és cadascú i veus que a vegades estan, van medicats, és lo normal, i veus que un és callat. Però es faríeu creus quan hi ha persones que t'expliquen tota una pel·lícula, t'expliquen el que ha fet la música, el director, els noms en anglès dels artistes que surten, i al·lucines, i dius, com és possible? Doncs bé, jo el que us vull dir és això, que per mi m'omple moltíssim, ho desitges, és quan no tinc parella, la busco, lingüística, la busco. Alerta, que hi ha això. Sí, perquè la de Pau la tinc allà, i una era d'ella, què passa, no? Doncs bé, jo molt agraïda al Cine i la Sabadell per haver confiat en mi i m'estimo a tothom, a tots. I us animo a que tingueu parelles lingüístiques, sobretot. I ja està. I és la meva exposició. Gràcies. Doncs, bueno, bona tarda. Jo no sé si parlaré tanta estona i tan bé com ella, però bueno, ho intentaré. Doncs bueno, jo vaig començar a fer de voluntària l'any passat, d'aquí poc farà un any, més que res perquè jo tinc 17 anys i fins que no en tens 16 no pots començar a fer algun tipus de voluntariat, i tot i així, tenint 16 anys, tampoc ho pots fer tot. Però bueno, doncs a mi sempre aquesta cosa de voler fer coses, jo l'he tingut, em sembla que des de petita anava a l'esplai, al teatre, a les campanyes de pastoral de col, i deien, es necessita fer això, jo hi anava. Es necessita fer allò, jo també hi anava. O, bueno, doncs així tota la vida, i el temps a mi no és una cosa que em sobri, però com menys temps tinc, més coses vull fer. I a falta de temps, un dia vaig dir, coi, ara tens 16 anys, ja pots fer de voluntària, doncs, fes-te voluntària. I tot també em va començar pel treball de recerca. A batxillerat s'ha de fer un treball de recerca, i bueno, a mi em costava molt decidir quin tema fer, no sabia cap on tirar. I un dia, parlant amb mi mare, vaig dir, escolta, i si ho fem del voluntariat? I va dir, oh, doncs bona idea. I vaig dir, bueno, doncs què millor que per fer un treball de recerca sobre el voluntariat, fer-te voluntària. I bueno, doncs allà vaig anar jo, ja vaig omplir el formulari i ja al cap de res, l'endemà em sembla que ja tenia la primera reunió. I bueno, vaig anar allà, vaig explicar i em van dir, doncs mira, pots fer això, això i això. I bueno, vaig mirar totes les opcions i la que més em va tirar va ser fer voluntariat a Andy. Més que res perquè jo sóc una persona que hi ha moltes coses que no em veig amb cor de fer-les. Hi ha molts voluntariats que dic, oi, que xulos que són, que fan coses hiperimpressionants, però jo no sé si seria capaç de fer-les. I el voluntariat a Andy jo creia que jo hi encaixava molt, més que res perquè no és anar a... És que no sé com dir-ho, però és com anar a fer l'activitat que jo vaig a fer els dissabtes a teatre, els entrenaments de bàsquet, doncs és fer-ho així. I bueno, doncs vaig parlar amb els responsables d'Andy i em van dir, doncs mira, hi ha totes aquestes activitats, pots fer ball, pots fer bàsquet, pots fer futbol, pots fer teatre, pots fer expressió. I vaig dir, doncs mira, jo que he fet teatre i he fet bàsquet, doncs apunta't a fer teatre i bàsquet amb ells. I com que per tema d'horaris em anava bé, doncs allà hi vaig anar. I bueno, doncs l'any passat, els dimarts feia bàsquet i després quan jo sortia de col·le me n'anava cap a bàsquet. I em vaig trobar que amb els nens d'Andy hi havia dos grups. Els que tenien un nivell de bàsquet més superior, diguéssim, que eren els bons, els que estaven en una lliga, els que jugaven cada dissabte en un partit. Llavors els nois que era el seu primer any de bàsquet, que tenien por a la pilota, tenien vergonya, i vaig dir, bueno, doncs vés cap allà i vés fent. I tot i que jo en un principi em pensava que jo, la meva funció seria més, mira, has de botar la pilota i ficar canasta i ja està. Doncs no, em vaig trobar que el primer dia va ser, va, fem un partit tots. I bueno, doncs cada dimarts era això, anar fent partits, jo si podia ajudar amb els meus, bueno, amb els meus relatius coneixements de bàsquet, doncs mira, per tirar millor, ficar les mans així i segurament t'entrarà. I bueno, doncs anar fent, i al final doncs ens barrejàvem amb l'altre grup, anàvem fent, i ho recordo com una experiència super gratificant, més que res el dia que veies que els nens que quan tu havies començat tenien una por enorme a la pilota o que li feia vergonya passar-te-la o no sé, saps? Qualsevol cosa, veies que al final ja eren com si els coneixessis tota la vida i la confiança que ells tenien en tu ja era
com això, com si els coneixessis de fa anys, quan realment feia 3 mesos que els coneixia. I bueno, pa teatre hi anava els divendres i també és una cosa molt semblant. El que passa que allà sí que deixes que els nens s'expressin, perdin més la vergonya i bueno, sí que te sentes i vas dient, va, ara fem això i bueno, els més responsables diuen, va, ara farem això, qui vol sortir? Doncs si jo vull sortir, surto, ells també surten, ells ho fan tot. I bueno, pues també aquest any només puc seguir amb teatre, més que res perquè el temps no em sobra i pels estudis i tot això he hagut de deixar coses. I bueno, doncs és una sensació, jo crec que les millors coses que he fet a la vida. Perquè és com entrar en un... És com deixes de ser la Marta, deixes de ser l'estudiant estressada de batxillerat o la que no té temps, que va estudiant a les cantonades, que està a teatre allà sota l'escotilla estudiant, per entrar i veure persones que sí que tenen síndrome de Down o qualsevol discapacitat intel·lectual, però que deixen de ser el Dani, el Joan, el no sé què, per ser una persona més. I allà tots som iguals. I t'expliquen els seus problemes, i tu si també si tens algun problema dius, ai va, saps? I quan surts com realment nou. I per un moment, doncs això, te n'oblides de tot per passar-t'ho bé, perquè és que realment jo ho disfruto molt i totes les persones, tots els meus companys que estan allà, és que és igual. I sí que al principi jo pensava, vale, com els tractaràs? Perquè clar, jo sí que sabia que hi havia síndrome de Down, que hi havia algunes discapacitats intel·lectuals, però jo mai havia tocat directament amb elles. I també fer aquest voluntariat també m'ha permès, doncs això, saps? Saber com reaccionar, saber com tractar-los, perquè tampoc, o sigui, tampoc és fàcil, no tot ha estat també com un camí així super... Que guai, saps? Són nois super simpàtics que sempre estan fent abraçades, no. Hi ha moments que s'esveren, que criden, que t'agafen, que et fan, saps? I has de saber com, vale, què faig? I bueno, doncs això, anar preguntant als companys, fent reunions amb els psicòlegs, amb els directors d'Andy, i dic, mira, m'ha passat això. Jo em vaig trobar una vegada amb una noia que no em parlava perquè es pensava que jo li anava a prendre tot el que era seu, quan realment jo em sembla que l'únic que li vaig dir un dia és que no podia menjar dintre la sala. I clar, jo pensava, que raro, perquè no em parla. I jo al principi pensava que havia de fer com, escolta, Mariona, què et passa, no sé què. Doncs no, realment el que havia de fer és com, a qualsevol persona no et parla, no et vol dir què li passa, doncs deixa-la, ja s'ho farà. I bueno, doncs a partir d'aquí he anat aprenent i realment això, una sensació super gratificant. I ara de cara al futur, que espero l'any que ve tenir més temps, tinc moltes ganes de fer mil coses més, perquè també amb el treball de recerca he conegut diferents àmbits de voluntariat i he pensat, oi que guai, que també ho vull fer. Però bueno, clar, és que és el temps i realment el temps fa molt. I jo vull, aquest any només hi puc dedicar una hora i mitja els divendres, perquè clar, el divendres sí que no et talla realment amb res, però realment, si jo sempre els dic als d'Andy, dic, és que l'any que ve vull tornar a bàsquet o ball, jo no sé ballar, dic, va, anem a fer ball, saps? Que jo també vull sortir dalt, perquè també fem això, que preparem escenes per final de curs, o aquest Nadal que vam fer un quinto, entre partida i partida sortíem a fer una petita escena de teatre, alguns feien el seu ball, i jo penso, ai, que guai, saps? I m'ho passo superbé, i els nervis que tinc quan pujo dalt de l'escenari amb ells són els mateixos que quan estic allà a teatre fent-ho, saps? És com... que no sé, que allà tots som un i realment una sensació super, super xula. I jo als meus amics els dic, oi va, sí, que avui vaig a Andy. I alguns em diuen, ai, quin pal, no? I altres em diuen, ai, que guai, aviam si algun dia m'hi convides, no sé què. I bueno, jo crec que la meva tasca és passar-m'ho bé i fer que els altres ho passin bé. I crec que ho estic aconseguint. I bueno, jo us ho puc dir, jo m'ho passo super bé. I bueno, doncs això, que espero poder provar altres coses i tornar algun dia a explicar-vos, mira, he fet més coses i us puc dir que també són superguais. I bueno, doncs, això és tot. Bueno, bona tarda, jo sóc la Lídia i també us explicaré una mica la meva experiència com a voluntària. Jo porto 3 o 4 anys fent de voluntària, he fet diversos voluntariats i bueno, vaig començar perquè jo ja des de ben petita
doncs la meva tasca era com cuidar la gent, no? Llavors em vaig especialitzar en això, ara estic treballant amb gent gran i és com que necessitaves fer alguna cosa més, no? Provar altres col·lectius, no? Perquè quedessis completa, no? Llavors, bueno, vaig decidir estudiar integració social i des d'allà amb el treball de final de curs, doncs se'ns va acudir fer un projecte amb joves i sexualitat amb el grup, però després volíem portar un altre projecte a part que era presons. Vam presentar aquest projecte a una ONG i d'allà doncs vam entrar a presó i vam començar un voluntariat allà. Allà vaig estar 2 anys fent tallers lúdics cada dissabte amb els interns del mòdul semiobert. I la veritat és que aquella experiència, o sigui, tothom pensa, entraràs a presons, què et trobaràs, no? Potser tinguis baralles, potser tracti malament, potser... No, o sigui, era tot el contrari. Ells mateixos et deien, i per què vens aquí un dissabte a la tarda si podies estar a la discoteca, no? Per què vols dedicar aquestes hores a nosaltres si podies estar podies anar a donar un tomb o anar-te al cine o el que sigui, no? Llavors tu els explicaves que tu allà estaves molt bé, que et senties bé fent aquest tipus de voluntariat, que veies que aportaves alguna cosa i ells doncs ho valoraven moltíssim i ho agraïen moltíssim. Després d'aquest voluntariat, bueno, que el vaig deixar de fer perquè em vaig quedar sense voluntàries i una només no podia anar a presó, doncs vaig fer un voluntariat a Angola. Vaig marxar un mes i allà vam estar en un hospital, una amiga i jo. I la veritat també era la nostra branca, però va ser també, bueno, allò ho recordo com una experiència única, no? El fet de poder donar els teus coneixements i saber que estàs ajudant els demés amb una cultura i unes ideologies totalment diferents a les nostres, doncs és molt, molt gratificant. Després d'aquest voluntariat, doncs, bueno, amb la Daniela, que és la coordinadora del projecte on estic fent ara de voluntària, tu a Vallès, el projecte Dona, doncs sempre deia, per què no vens a actuar de voluntària, per què no vens? I com que enganxa tothom, doncs allà vaig anar. Allà porto un any i mig i, bueno, el que fem allà és, el projecte Dona, doncs, es tracta amb treballadores sexuals, és un col·lectiu que sembla que estigui molt estigmatitzat, no? I de primer cop, doncs sembla molt dur, no? Sembla com que no tothom doncs pot treballar independent de quin col·lectiu, no? Però un cop dins, doncs el projecte està molt ben format i, bueno, la tasca que fem allà és, doncs, jo vaig els dimarts i fem rutes, o sigui, el projecte abarca Sabadell, Terrassa, Mollet i Granollers. I el que fem és que anem als locals i als pisos i a les cases on hi ha sòcies. Allà doncs, bueno, es fan tallers amb elles de prevenció, es dona el material preventiu i si tenen cap problema doncs les derivem a altres professionals que estan a l'associació o els intentem ajudar en aquell moment. I bueno, també doncs és un voluntariat que sembla que sigui doncs molt dur, però un cop estàs dins sí que entens moltes més coses de les que veus, de les que podries veure des de fora, no? I bueno, les necessitats que tenen aquestes noies doncs són moltes, moltes, o sigui, i la por que arriben a tenir perquè moltes d'elles estan en situacions irregulars. I bueno, això. I bueno, l'experiència com a voluntària doncs és això, és una experiència doncs que encara quan t'enfonses en el voluntariat doncs vols més, vols més, vols més, no? És com que ja ho necessites, deixes un, agafes un altre
i vas fent, perquè ja és com que ho necessites, no? I bueno, la capacitat d'acceptació que tinc sobre mi mateixa fent aquest tipus de voluntariat, doncs és que arribar a conèixer la realitat i no la imposició que ens donen a veure, no? O que ens diuen sense conèixer del que estàs fent. I bueno, penso que per la meva part ja està la meva experiència com a voluntària. No sé si algú té alguna pregunta per les voluntàries. Si algú volia comentar alguna cosa o compartir alguna opinió relacionada amb això. Jo només vull fer un comentari que m'ha semblat de les tres persones que tenen aquí davant, de que totes han dit el mateix, no? Estic fent això, però em proposen això i també ho faig, i em proposen més i també ho faig. La Marta diu, ara puc fer poc, però l'any que ve que ja aniré a la universitat, quan que ja tindré més temps, perquè a la universitat el horari és diferent, faré més coses, faré més voluntariat amb altres entitats, i del mateix, no? Vull dir que és allò que el voluntariat dona, no? I com més estàs, més et dona i més necessites temps de tirar endavant el voluntariat, no? Que penso que és una reflexió important i que no és baladí pensar això, i que realment, bueno, jo que estic coneixent bastantes persones en aquest àmbit, doncs del voluntariat, doncs tothom et transmet el mateix, no? Aquesta necessitat de dir, és que no ho ha de ni posar, necessito continuar amb aquest voluntariat. Necessites continuar fins, o sigui, en el meu cas, per exemple, hi ha moltes persones que no en tenien, no? Arribava en vacances i m'agafava el mes i me n'anava fora, no? Me n'anava pues, a Angola. Ara fa poc també he estat a la Índia i hem estat allà amb les germanes de Teresa de Calcuta també fent voluntariat, que això no ho havia nombrat. I bueno, sí que és veritat que arriba un punt doncs, que és que t'enganxa, ho necessites, desconnectes totalment i, bueno, i com a persona interiorment creix molt, sobretot si fas un voluntariat fora, quan tornes, com que les necessitats i l'àmbit i tot és completament diferent, quan tornes aquí et dones compte de que no necessites res del que tens, i jo particularment porto des del meu primer voluntariat fora, a Angola, fa 2 anys i mig, sense veure la tele pràcticament. O sigui, dones compte de que t'agafes un llibre i disfrutes més que no si et poses a veure un programa d'aquests, que sí que la veig, no? Veus el telediari, veus alguna cosa, no? Però no és allò d'estar enganxat a la tele o enganxat a l'ordinador o enganxat... Et canvia molt i el que més em va costar va ser a l'hora de tornar. Vaig estar molt descol·locada i et plantejaves moltes coses, no? O sigui, què estàs fent, què has fet fins ara, què podries fer, planteges fer projectes per portar a terme tant aquí com a fora, o sigui, planteges moltes coses. Jo felicito aquesta noia de 7 anys. Però molt, eh? Tens una cosa a la cara que enganxa. Ets tot. Moltes gràcies. Con la alegría con que has explicado tu experiencia. Molt dolça. Molt. Bueno, és que per mi és això, jo, que us ho dic, disfruto moltíssim. I m'ho passo superbé. Molt bé. No sé si... Motives la resta. Doncs ja sabeu, tots quan sortiu d'aquí, aquí us l'heu d'anir. A la web del Sabadell Suma hi trobarem les entitats de les entitats de la ciutat. Sou de les tertúlies de lectura fàcil, oi? Sí. Tot queda en família, eh? Sí, sí. I les del Nou Xerrem, eh? I les del Nou Xerrem. Sí, sí, sí. I la Teresa com ho fa? Oh, la Teresa és magnífica. Ah. La Teresa és olí. Molt nou, no, molt maca. És que tot ho trobes bé. No, jo... No, però està molt bé. No, ens divertim. I llavors només volia fer un altre comentari al respecte a les dades que heu presentat. Jo ara vinc d'una altra jornada que hi havia avui de voluntariat hospitalari, que es feia en el Taulí,
y las dades del Taulí que ha presentat de las 98 personas que fan voluntariat al Taulí, un 81% son dones. O sigui que en el cas del voluntariat hospitalari encara és més elevat el nombre de dones que fan voluntariat. I això per què? Sí. Això per què deu ser? Sí, jo m'he espantat quan ha dit que avui donaríem respostes. Aquest tema és una pregunta. És molt espinós, eh? No, realment està estudiat, eh? També, no només amb el voluntariat, sinó, per exemple, també està molt estudiat els moviments socials i en concret, per exemple, en els moviments socials relacionats amb temes ambientals, que són, bueno, més on em moc jo, doncs està estudiat que realment el gruix de la base implicada, de gent mobilitzada fent les tasques del dia a dia, que són les més dures, les més invisibles, són dones, però que en canvi les figures visibles dins de l'organització doncs són homes, no? I està, per exemple, hi ha un estudi de tot el moviment del Delta de l'Ebre en contra del transvasament. Doncs hi ha un estudi perquè realment la mobilització va ser fonamentalment de les dones i en canvi doncs, les figures mediàtiques i de l'estructura organitzativa eren els homes, no? Llavors, per què passa això? Bueno, doncs, les causes són múltiples i donaria per molt, però és cert que passa i de fet era una de les preguntes que jo havia preparat per fer-les amb elles, no? Si en els seus àmbits també ho veien això, no? Si les entitats així més locals i de voluntariat també es nota que hi ha més dones a la base i potser més masculinitzada la piràmide, no ho sé. Sí. Bueno, no sé, bueno, en el nostre voluntariat, doncs sí, aquí tenim a la Felice també, que és voluntària d'Actua Vallès, però també està el Toni, ara. Que també és voluntari. Estic parlant de dones, jo. Bueno, però en aquest 19% doncs, també o sigui que, però sí que és veritat que som més dones, suposo també que sí, jeràrquicament i a part també una sensibilitat o alguna més especial. La Teresa m'havia dit que havien fet que havien comentat el grup de conversa, no ho havíeu comentat això? Sí, però sí, aquella noia ho vas posar. Sí, ho vas posar una companya, però no, veig que no ha vingut i és la que sí. Tenia, sí, que ens ho vas posar i ens va dir que això ja ve de l'home, que era l'home, era el caçador, que la dona era, doncs va fer una cosa així i dic, doncs vine i ho expliques. Diu, no, i veig que no ha vingut. No posem compromisos perquè si ella ens feia aquesta explicació, pues, que la dona pues, ja de per si, pues, que ja hi havia el rol de que havia de ser la mare i havia de cuidar la casa i que ell ja sortia. I que com a base, de base, sí que hi ha moltes dones, però al cap sempre hi ha un home. I ens va fer unes explicacions més clar, i van ser molt... Bueno, però em vau parlar. Això és el que vinc a qüestionar. Sí, a veure, en vam parlar ahir a la tertúlia d'ahir precisament. Perquè vaig dir, documenta i vine i ens ho expliques, eh? Però té dos nens, la veritat sigui dita, eh? Va dir, no. Les dues coses van influir. Sí. Potser que la dona té més capacitat per a fer més coses i l'home, com té sol la capacitat de fer... Sí. L'altra gent que ens va dir que la dona té... Sí, també ens va parlar de la nevera. Sí, que la nevera... Una paraula. Estic molt interessada, Mariona, perquè has dit que tu venies a qüestionar això. Sí, jo vinc a... Això m'agradaria molt sentir-ho. El teu qüestionament. Sí, jo vinc a qüestionar això que és per biologia i per història, perquè de fet està estudiat que en altres cultures, per exemple, encara vigents, tot i que la globalització està arrasant tot, en tots els sexes hi ha una cura dels altres, de la comunitat. Poder les tasques són diferents que fan una a l'altra. Evidentment, la maternitat és un ítem que dins del feminisme està claríssim, no? La capacitat biològica de només la tenim nosaltres. Però això no vol dir que els homes es desentenguin
de la cura de los otros, ni de la comunidad, ni de l'entorn. En absoluto, ni a la nuestra cultura históricamente, això está demostrado que siempre ha estat així, porque hay documentación muy bien estudiada y que a mí me interesa mucho, que demostra que el patriarcat té un inici y que abans d'això hi havia una otra organización social y que históricamente no es vivía així, sino que había unos otros valores. Y hay libros muy interesantes que si algú le interesa le puedo facilitar, ¿no? De que realmente había una cultura muy más solidaria en todos los aspectos y que la dona no tenía aquest papel de base y que los caps eran masculinos y todo eso. Y eso de l'home caçador y todo eso ha estado fet des de una historia masculina, ¿no? Pero es caçava poc, básicamente es cultivava. Y el cultivo estaba en manos de las dones. Y eso me parece muy interesante destacar, porque a veces nos perdemos de vista de que las cosas pueden funcionar de una otra manera. Y nos pensamos que siempre ha anat així, y por tanto, si siempre ha anat així, seguirá siendo així, porque ya estamos predestinados. Y no, no siempre ha anat així aquí, pero es que a més otras culturas nos demuestran que no, no ha de anar així porque ellos funcionan diferentes y todos tienen cura de l'entorn y de los otros porque saben que las futuras generaciones son el que nosotros estamos dejando. Y eso lo tienen presente tant los hombres como las dones y que se ha de mantener todo de cara a aquest pensamiento en l'altre, no? Y eso no es por biología, es la meva opinión, y hay gente que dice que sí, pero yo creo que ni la historia lo demuestra, ni la antropología cultural lo demuestra, y me parece muy interesante, porque claro, si no, nos pintan de que realmente es así, es que siempre ha funcionado así, las dones siempre lo han estado. No, la historia recent, y aquí en el nuestro país, son muchos y muchos y muchos años, y la historia del franquismo ha hecho muy mal, porque 40 años han hecho muy mal, pero no ha de ser así. Yo creo que haya más mujeres en el voluntariado que hombres, es por la capacidad que tiene la dona de comprometerse a corto y a largo plazo. Y el hombre, el compromiso que tiene es un compromiso puntual. Una pregunta que había que hacer es, en el voluntariado, el tiempo de permanencia del hombre, el tiempo de permanencia de la mujer, ¿cuál es? Si el de la mujer es mucho más largo, afirmaría de que el compromiso del hombre es más corto. La mujer mantiene más el tema del voluntariado, tiene más capacidad de comprometerse. Marta. Y se compromete más en el servicio regulado que el hombre. Dades disgregades, home, dona, no la tinc. El que sí que tinc són dades de la durabilitat d'un voluntariat que sol ser entre un any i mig i dos anys com a molt en un lloc. Llavors aquest lloc el deixes i comences un altre voluntariat en un altre espai, encara que sigui igual la mateixa entitat però amb activitat diferent. O sigui, que la capacitat del voluntariat de la persona és entre un any i mig o dos anys de fer la mateixa tasca sempre de voluntari. Y que aparte al cap d'un any i mig o dos, els deixo. El que no tinc disgregat són dades entre home i dona, si l'home dura té més durabilitat o menys en aquest grup seria. Jo s'han portat 13. Jo porto 13 anys a la mateixa entitat. O sigui, jo dec ser l'excepció. Sí. No, l'excepció és, evidentment, I per altra banda, com que també hi ha les dades que diuen que hi ha un tant per cent molt elevat del voluntariat, que són persones que estan actives vol dir que estan treballant o estan buscant feina. Estan a l'atur, estan buscant feina. Moltes vegades també el fet de trobar una feina o de tindre que canviar per motius d'estudi, que és una situació de dedicar molt més temps, a mi també implica que a vegades has de deixar el voluntariat i llavors l'has de deixar. I per tant, el temps és aquest, un any i mig, dos anys, amb el mateix lloc. Que no vol dir deixar de fer voluntariat, sinó canviar. O parar temporalment i llavors continuar. Tenim els casos excepcionals de persones que fan voluntariat doncs, a dos, tres, quatre llocs diferents, que tenim models aquí, com la Teresa, però la Teresa més a respectar la seva experiència com a voluntària al CNR, però també fa altres coses com a voluntària. Jo voldria acabar amb el Toni, per trencar, perquè el Toni... Perdona, el voluntari és anònim, és un personatge.
Bé, doncs jo voldria que aquesta persona anònima que tenim a la segona fila expliqués el seu voluntariat, el que està fent i en quants tipus de voluntariat has participat. No sé, és que no tocaria, però... Per què no? A mi em feia molta il·lusió, estava pensant... La meva mare, quan jo era petit, feia voluntària, estava a Acció Catòlica, i les noies que venien del poble, que volien ser minyones, aprenien a llegir, aprenien a cosir, a planxar, perquè... I això ve de lluny. Sempre m'ha fet llavors ser voluntari, i quan em van rejubilar, doncs... ja vaig entrar a fer voluntari, a voluntariat, és que és molt fort, això, és perquè els de l'obra. A veure... I estic al Centre Limón, que eren, bueno, van ser al Centre Limón, a la Fundació Ependis, i allà els hi fabrico objectes perquè es distreguin el personal que era allà, discapacitats molt profuns, alguns, i els seus manetes, i m'agrada, i els hi faig uns panells, coses que giren, panells tàctils, uns tubets que baixen un tubet així, una boleta petita als tubs, que jo els vaig ensenyar. I això doncs ho fabrico a casa a Pores, ara estic fent una cosa justament, i els hi porten allà i els ho disfruten. Jo disfruto molt fet-ho perquè m'agrada molt, i un cop acabat doncs els hi porten allà, i tant ho vaig a buscar a la parada perquè a vegades m'ho tritxen. I estic a la carena i al casal d'això del... El casal de Can Rull, que també els estic fent, això que estic fent és per... Bueno, com no tenia prou, doncs em vaig liar amb les falles lingüístiques, que estic una mica abandonat, he estat un parell d'anys amb les falles lingüístiques, i després, on estic més actiu, és a Actua Vallès, i vaig entrar pel Rebot Solidari, perquè hi ha un grup dels usuaris d'Actua Vallès que fan de voluntaris, amb el Rebot Solidari, i jo doncs vaig entrar de voluntari allà a ajudar, i allà també hi porto quasi 3 anys, i bueno, doncs això, entrega d'aliments, el divendres al matí, que fem l'entrega d'aliments, un dia vaig a buscar el pa al vespre, el porc fer allà, el congelador, no sé què. Però esclar, voltant per allà, doncs mira, la senyora Daniel, doncs buscava un xòfer per portar les dones voluntàries a fer, doncs, el projecte dona, a fer la ruta de les cases, un xòfer, que faig el xòfer. Vaig amb el cotxe, les deixo a la porta, m'espero allà que facin l'atenció, etcètera. I fem la ruta de Terrassa, la ruta de Cervell. I molt flores. I un dia li vaig dir a l'Ester, un dia es deixarà, dic, és que el meu problema és que estic molt bé aquí. Bueno, y el año pasado te has anat de colonias. Ah, vas a anar a colonias. El año pasado te has anat de colonias como voluntari a una casa de colonias amb els usuaris d'Actua Vallès, o sigui, faltava un monitor i vam estar 5 dies també. Un aplaudiment pel Tom. Em sap greu haver-li fet passar vergonya, però demostra una mica la tesi de la Mariona, que tothom té bona predisposició per fer voluntariat. Crec que hi havia una paraula. Tornareu d'abans del 58% de dones i el per què, tot això. Jo penso que potser sí que la maternitat alguna cosa hi deu tenir a veure. És que ara l'instint, no? Tant de les dones primitives com les coses d'ara. Jo crec que afortunadament no soc mare, però sí que soc voluntària. I la dona que dona llum ja començo a donar, no? Donar-li una vida, no? Llavors, a partir d'aquí, alguna cosa t'ha de portar l'instint de donar, no? Donar i donar i donar, i això, com deia ella, t'enganxa, no? Una vegada surt un voluntariat i ja n'enganxes una altra i tot és així, no? Que és una llàstima que els homes, bueno, per això no... Bueno, que aquest sentiment de... aquesta part biològica, bueno, que és únicament exclusiva de les dones, però és que això no es pugui saber com és, o compartir, o entendre-la. Potser alguna cosa hi té a veure l'instint, no tan mal. Evidentment, jo crec que sí.
Sí. No, jo venia en subvoluntari i dir res, però m'estic plantejant que aviat em jubilaré i dedicar-me a fer un voluntariat. Aleshores, hi ha algun lloc on pugui anar per saber a tots els llocs on hi ha qui no pugui, doncs, encaixar-me? Ja m'ha semblat que podria ser ella, però algú dels que podria ser. Jo et presento perquè la Marta Barrera és la responsable del programa de voluntari Sabadell i ara t'explicarà una miqueta. L'Ajuntament de Sabadell té un programa que es diu Sabadell Soma, que és un programa que el que pretén i la finalitat bàsica que té és de lligar les voluntats dels ciutadans i ciutadanes que voleu fer alguna cosa, voleu fer algun tipus de voluntariat i us plantegeu fer alguna cosa, però no coneixeu les entitats de la ciutat, amb les necessitats de les entitats de la ciutat que ens fan arribar les seves necessitats i el que fem és lligar les voluntats amb les necessitats. Com ho fem això? Doncs, per una banda, parlem amb les entitats i ens fan arribar totes les seves demandes i per altra banda, les persones que com tu ens plantegen fer alguna cosa, doncs els hi fem una entrevista, mirem quin perfil teniu, quin realment són les vostres ganes de fer, perquè cadascú aquesta necessitat de fer un voluntariat, aquesta voluntat de fer un voluntariat, doncs cadascú és diferent. Hi ha persones que diuen jo doncs m'agradaria fer un voluntariat, però jo en contacte amb persones directament no, perquè no m'hi sento bé, preferiria doncs, m'hi donar un cop de mà a una entitat amb temes administratius, doncs hi ha entitats que busquen, per exemple, persones que els ajuden a portar la comptabilitat, o que els facin la pàgina web, o que els treballin la part de comunicació de l'entitat, i que per tant la relació no és amb l'usuari de l'entitat, sinó directament amb l'organització de l'entitat. I en canvi hi ha persones que diuen, no, jo és que m'encantaria doncs, fer un voluntariat doncs, amb gent gran, o un voluntariat a presons, o un voluntariat doncs, amb joves com jo, que em senti còmode amb aquests joves. A partir d'aquí doncs, nosaltres busquem quina entitat pot entrar amb la teva voluntat i lliguem i dirigim en aquesta entitat. Llavors ja ets tu personalment i t'entrevistes amb l'entitat i decideixes tu i l'entitat si realment lligueu i el projecte de l'entitat acaba encaixant amb el que tu vols. I per tant el que fem nosaltres des de l'Ajuntament és ajudar a lligar aquests dos mons, la ciutadania amb les necessitats de les entitats. I aquesta és la finalitat bàsica del projecte de suma de l'Ajuntament. I com pots fer això? Doncs entres a l'Ajuntament, o entres a la web de l'Ajuntament o ens truques en el telèfon i donarem hora d'entrevista i si t'apuntes al telèfon doncs ja te'l dono. El 93 745 3184 és el telèfon del Departament de Relacions Ciutadanes que és on està ubicat el programa de voluntariat i en allà doncs, et donaran truco perquè vull fer voluntariat i donaran hora d'entrevista. Intentem sempre donar una hora d'entrevista a les persones perquè no us heu d'esperar, per tant, ens planifiquem i entre la Mercè Castelladera, que és la tècnica que també està dintre del programa, doncs anem gestionant tot el programa de voluntariat. A més, doncs, fem activitats de sensibilització i també organitzem de manera cada 3 mesos un curs d'iniciació al voluntariat juntament amb la Generalitat dintre del Pla de Formació del Voluntariat de Catalunya, perquè les persones que us plantegeu fer un voluntariat i no teniu molt clar cap on dirigiu-vos i voleu una mica més de formació, doncs fem aquests cursos de formació que duren 12 hores i en fem un cada 3 mesos. I llavors doncs, anem informant dels cursos i anem intentant doncs, fer arribar a tots els ciutadans que us plantegeu fer un voluntariat cap on podeu anar a fer aquest voluntariat. Una mica així, és molt ràpidament. I algunes persones les dirigim cap a la Lídia. I li diem, no, hi ha persones això, no? El voluntariat per la llengua, això és una reflexió que pugui fer, no? El voluntariat per la llengua és un voluntariat que persones que es plantegen fer voluntariat, el que no ho tenen molt clar, és que no sé realment si m'hi podré dedicar, que tinc aquella certa por de si m'hi sentiré còmode, de si m'hi haig de dedicar moltes hores, el compromís. Llavors els he suggerit moltes vegades fer un voluntariat per la llengua, per què? Perquè és una hora a la setmana, d'entrada el compromís són 10 setmanes i és un període curt i et dona aquella xispa de que començo a fer un voluntariat, m'hi sento còmode, m'hi sento bé i és quan a partir d'aquí em plantejo que puc fer moltes altres coses, que si puc fer això puc fer moltes altres coses com a voluntari. Per tant, és per nosaltres, persones que venen i que els entrevistem i que no acaben de situar-se, ens dirigim molt cap a la Lídia, perquè la Lídia doncs, els hi dona una parella lingüística i a partir d'aquí es llencen a fer moltes altres coses de voluntariat. Per nosaltres és un pont interessant per les persones que no saben molt cap on dirigir-se, però en canvi
veus que tenen moltes ganes de fer alguna cosa, però no s'atreveixen a acabar-se de deixar. Jo volia respondre només un moment a això que has dit a la maternitat, perquè ara estic pensant i dic... perquè me toca just la fibra, saps? I dic, jo crec que és cert que no som iguals, no? Homes i dones, i probablement no tenim la mateixa predisposició. Però és que potser no hem de fer la mateixa tasca, no? Llavors, tal com en una família no fa el mateix la mare que el pare, i això no vol dir que jeràrquicament sigui més ni menys un ni l'altre, però la tasca és diferent, doncs per què la societat no ho podem plantejar així també, no? I jo em pregunto, perquè el meu company sempre em diu, ostres, és que les dones sempre sou el pal de paller de la família. Diu així, no? I, o haurien de ser, potser, no ho sé, si ho compartiu, de la família. Jo em pregunto, i com és que no som el pal de paller de la societat? I si de la família? No? Si la família funciona i és una cosa, potser quan hi ha un bon pal de paller, com és que la societat no hi ha un pal de paller femení? Que no vol dir que l'home sigui menys, ni que estigui subordinat, ni que jeràrquicament sigui diferent. Igual que la família no està subordinat ni el tenim allà, sinó que, bueno, poder la que fa circular fa una funció diferent, no? Llavors, em plantejo, bueno, i el que planteja una mica l'ecofeminisme és que les dones ens convertim en aquest pal de paller, que no vol dir salvadores i no vol dir que excloem els homes, ni que els dominem, ni que res. Simplement que agafem una mica les rindes, no? Que sembla que en canvi en la societat això vagi al revés, no? Sí, jo penso que la dona no vol ser protagonista. I en no voler ser protagonista renuncia a la fama, que és moltes vegades on volen arribar a aquesta societat, no? Llavors, qui arriba a dalt? Arriba a dalt qui ha de sacrificar poques coses, no? La dona, abans de sacrificar una dels altres, els fills, els pares, etcètera, es queda baix i continua fent el voluntariat perquè tota la vida, cuidant, si no vol dir, no sigui baix de llavanta. Para ser lo que decías, el pan de paller de la familia no tiene oposición. Para hacer el pan de paller de la sociedad, además tiene la oposición del hombre. Y eso es una dificultad añadida. En el otro lado tiene facilidades y en la sociedad tiene dificultades para hacerlo. Yo creo que, cuando yo decía antes del compromiso, es que la mujer tiene mayor capacidad de comprometerse, de trabajar y en el tiempo de tener un compromiso más firme. Cosa que el hombre, por desgracia, ¿sabes? En ese compromiso duramos menos. A l'home ja li va bé que sigui la dona la que porti les rendes de la casa per ser ell també una mica més lliure i poder anar pujant una mica més. O sigui, ja li va bé això. El no tenir més preocupacions, més coses que li impedeixen doncs, avançar en el que ell realment vol aconseguir. A la casa ja té el pal de paller, que és el que porta tot, sí. I ell es pot dedicar a les altres coses, i té temps per les altres coses. I aleshores, tota la societat generalment, sobretot a la indústria o la política, quina dona es queda fins a les 10, a les 11 o a la 1 de la nit el que li tira, és a casa seva, que és, vull dir, és la casa, i no es compromet moltes vegades a més. I la que es compromet a més ha de tindre una vida molt organitzada a casa seva. I ara, de totes maneres, estan sortint moltes dones. Per exemple, l'Ada Colau, la Teresa Forcades, la Carme de la... Forcadell. La Carme Forcadell. Vull dir, surten dones amb molt valor, i no polítiques, a nivell social, que avui en dia és gairebé el que tira de la política. Les polítiques moltes vegades fan coses que les dones a nivell social els estan obligant. Jo crec que la dona està donant uns passos importants. La societat civil està en mans de la dona, no està en mans de l'obrer en tot moment. Mariona, tu has fet una pregunta, però tu tens resposta de la pregunta que has fet, oi? Ja te l'has contestat, la pregunta que has fet. Tu preguntes, has preguntat. Tu ja tens alguna resposta.
Dame que pregunta. Venga, digue'ns-la. Això del pal de paller. Digue'ns-la. No, no, això que dic, que el pal de paller hi és en la família, però amb la societat no ho veus. Tu això ho preguntes. Jo crec que tu ja tens alguna resposta personal sobre això. Jo crec que ens han educat perquè ni nosaltres ens ho creguem, ni perquè els homes ens vegin amb aquest paper, que és una qüestió simbòlica. O sigui, que si, no ens hem fet la imatge de nosaltres. No tirant del carro, eh? No vol dir que un pal de paller, no vull dir que l'altre... Oita, tu! Mira que bé, i me'n vaig. No, ni molt menys. L'altre allà, igual que tu. L'únic que la tasca, diferent. Almenys és el que hauria de ser, no sé. És massa utòpic, però... és possible, jo crec que és possible en la família i que és possible en la societat i que ha estat possible societats matriarcals en què no volia dir que hi hagués una jerarquia de domini sobre els homes, sinó que les dones eren les gestores de la societat i que els homes eren per igual, no se sentien, però que sabien que les dones estaven més connectades per la seva biologia amb la natura, amb els seus cicles, amb el que sigui, i sabien què calia fer, quins canvis calia fer. També les dones, com que vivim físicament el canvi cada mes en el nostre cos, estem més predisposades a fer canvis. Llavors, per gestionar qualsevol cosa que funcioni, necessitem això, i per això les famílies és que es posen evidència. Llavors, en una societat com la d'avui en dia, que o ens posem les piles o ja podem plegar, quin, si no, fer canvis són les dones que haurien de dir, tu, escolta'm, no? Llavors, ha funcionat això en societats comunitàries, però clar, en aquesta societat global en què les relacions personals i emocionals s'han disgregat, les dones aquí hem perdut el nostre llenguatge, perquè ens comuniquem per aquells que ens importen. Evidentment també ens importen els d'Angola, jo també vaig anar amb 16 anys a Nicaragua a fer un voluntariat, i també, però també sobretot per la comunitat que sentim més propera, no? I això, com que s'ha disgregat, ens acosta molt pensar que nosaltres ens podem implicar i ser capdavanteres i agafar les regnes, no ho sé. Això és el que tinc. Fem tancament. Sí, fem tancant. De fet, el text que tenia de Cluenda era sobre això que hem parlat. Bé, s'ha discutit molt sobre la major predisposició de les dones a la solidaritat, a tenir en compte l'altre, si és un tret biològic o cultural. S'han creat divisions, definicions que ofeguen a unes i n'alliberen a d'altres. Alguns diuen que la nostra facultat física de ser dues persones alhora ens predisposa a l'empatia, a sortir del nostre centre i a identificar-nos amb els altres. Però el cert és que seria desitjable que homes i dones participéssim igualment d'uns valors solidaris, encara que les tasques cap a les quals cadascú se senti inclinat siguin tan diverses com persones hi ha al món. Però que ningú no perdés de vista que el bé de l'altre és el nostre i que el bé comú és el bé de tots. Malauradament, la nostra cultura promou tot el contrari. Els valors que perpetua són l'individualisme i la competitivitat ferotge. No ens cansem de sentir que cal ser més competitius i rebutgem tot allò que li han posat l'etiqueta de feble. I tots ens hi sentim incòmodes, perquè les dones hem de ser febles i els homes han de ser forts. I ens sentim molt pressionats en el nostre dia a dia per explotar-nos, nosaltres mateixos, i per explotar els altres. Sempre podem ser més productius, sempre n'hem d'extreure més suc, donar més. I tot el temps i energia que dediquis a la cura de tu mateix, dels altres, de l'entorn, és temps perdut en la cursa de l'èxit. I ja no parlem del gaudir, del simple fet de fruir de la vida. Qui és que se'l pot permetre? Tot i tothom s'ha vist com una matèria primera que s'ha d'explotar en pro de la productivitat. Per què? Doncs per créixer econòmicament. I per què volem créixer econòmicament i sacrificar tantes coses valuoses? Doncs perquè si no el lucre del sistema econòmic s'enfonsa. I alguns valents han dit, doncs, que s'enfonsa el sistema econòmic però salvem la vida. I jo afegeixo que per sort això ja està passant.
El sentit comú ens diu que perquè alguna cosa funcioni de manera saludable, hi ha d'haver un equilibri entre el rebre i el donar. Res ni ningú és una font inesgotable que pugui rajar incessantment sense rebre. Ni la natura ni nosaltres. A més, és una falta de respecte molt grossa pretendre que algú altre ho sigui i una falta de modèstia pretendre ser un mateix. Així que cal començar dient veu alta que hi ha una tasca ingent de tenir cura de les coses i de les persones que en les últimes dècades ha recaigut sobre les dones i que cal visibilitzar. Assumir que no som ni superhomes ni superdones, no som autònoms i estem malalts i depenem, i no és cert que no depenguem de res ni de ningú. Tots som, hem estat i serem éssers vulnerables, amb necessitats afectives, emocionals, físiques, materials i espirituals que ens cal satisfer, i satisfer amb els altres perquè som éssers socials. I com més recuperem el sentit comunitari de l'ajuda mútua, de la cooperació, del treballar pel bé de tots, dels que tenim més a prop, però també tenint en compte els que tenim més lluny, esdevindrem nosaltres mateixos el canvi que ens agradaria veure en el món. Però el que sí que voldria puntualitzar abans d'acabar és que, si volem donar als altres, primer hem de donar-nos a nosaltres mateixos. I això ens costa especialment a les dones. I aquí una frase d'Adrienne Reich que diu: durant generacions les dones s'han armat de valor, preeminentment en benefici dels fills i dels homes, després en benefici d'estranys i, per últim, de si mateixes. I crec que aquí rau l'arrel de tot plegat. Crec que per tal de gaudir del nostre donar i que pugui ser plenament desinteressat, hem de dedicar temps i energia a nosaltres mateixes, encara que ningú ens n'hagi ensenyat. El nostre cos i el nostre esperit ens ho agrairan. De tot se n'aprèn, i això ho sento, però em sembla que ens ho devem. Perquè per aquelles que han lluitat tant en el passat i perquè senzillament ens ho mereixem. Perquè la paraula dona i donar s'assemblen molt, però no comparteixen arrel etimològica. Així que no seguim pensant que hi estem predestinades. Dona ve de senyora. A veure si anem recuperant una mica més un concepte més alt de nosaltres. I donar ve d'oferir un do, una qualitat com té, i això ho podem fer tant homes com dones i nens. I per acabar amb aquest joc de dona i donar, doncs volia acabar amb un petit poema que he fet per l'ocasió. Dona, dona que ets moltes dones alhora. Dona que dones des del pit. Dona que et reveles a no donar més. Dona que et dones a les teves passions. Dona que no dones més de si. Dona que t'adones de qui ets. Dona que saps que tens un do. Dona que donaràs. Dona que dones fruit i profit. Dona que dones fins que quedes donada. Dona que frenes el dona-me'n, dona-me'n. Dona que dones la raó al ventre. Dona que et dones fums de sàvia. Dona que dones la culpa al passat. Dona que dones fe dels teus somnis. Dona que et dones a la mala vida. Dona que sempre hi ets per donar un cop de mà. Dona que mai dones res per bo. Dona que et dones poder. Dona que dones un salt. Dona. Dona't i deixa't donar a tu també allò que hauries volgut rebre. Moltes gràcies.